Després del tancament del casino de Cardedeu, el govern de l'Ajuntament va comprar el solar i van iniciar una modificació del POUM per la construcció d'habitatges per la gent gran. Per tant, el solar de l'antic casino és ara un espai qualificat com a equipament dotacional per la construcció d'habitatges per la gent gran. El govern de la Generalitat va posar a disposició de tots els ajuntaments el registre de solars públics, en el qual els ajuntaments podien aportar aquells solars de la nostra propietat on es podia fer habitatge de lloguer social. Nosaltres, com a solars que compleixen aquestes condicions actualment, tenien dos. Els dos solars on actualment es desenvolupaven els habitatges de lloguer social, que ho hem presentat per poder gaudir d'una bonificació en el tipus d'interès del crèdit que financia aquesta actuació, i el segon solar que hi havia possibilitat de desenvolupar lloguer social era el solar del casino, perquè precisament l'Ajuntament anteriorment havia qualificat aquest espai com a equipament dotacional per a gent gran. Per tant, l'hem posat a disposició perquè es pugui construir aquest tipus d'habitatge i, a més, que la Generalitat ens busqui quin promotor podia dur a terme aquesta construcció. Així doncs, un cop posat aquest registre a disposició, el següent pas és demanar al Govern de la Generalitat que busqui el promotor per facilitar la construcció dels habitatges.